L'ESPOT és un centre de prevenció i tractament de la Diputació de Barcelona, un centre de prevenció i tractament amb problemàtica d'addicció a substàncies. Va ser el primer centre creat en tot a l'estat espanyol i des de l'any 2014 ens dediquem exclusivament a adolescents i joves menors de 21 anys i a les seves famílies.